i quan van arribar allà ja ens comuniquen que s'ha mort com a conseqüència d'aquesta agressió. El cadáver de la pobre Marga aparece tendida en una especie de salón comedor. I les seves emocions no són com les nostres, és que no ens té. Iba caminando, iba tranquilo. Quin tipus de teatre per salvar-se com a coartada. Era un interès econòmic i no un interès sentimental. El que podía haber descubierto todo el resto. He jugat el paper de víctima i resulta que no era una víctima, sinó que era l'assassí. Germoles muerto en la cama desangrado, con un golpe en la cabeza, con un corte muy profundo en la garganta y después otra serie de heridas que posteriormente pues, se fueron evidenciando. Una fractura de la base del cráneo y lesiones que son absolutamente incompatibles con la vida. El bolso de Silvia Schaefer también tenía una gran cantidad de dinero, creo recordar que eran 5.000 euros. Un asesinato de libro, en ese caso. Na Margalida i en Joan es conegueren ballant. Els dos compartien la mateixa passió pel ball de saló. Un calorós hora baixa de principis d'estiu de l'any 1996, però, la parella no va assistir a les seves classes. Aquell dia, na Margalida va ser assassinada. L'hora baixa del 27 de juny, en Joan Soberats va tornar a casa seva després de passar per la ferreteria on havia comprat material per a la reforma que feia al pis on vivia amb la seva companya. Just en arribar-hi, va trobar na Margalida, la seva parella, estesa en terra sense coneixement i desagnant-se. Immediatament va baixar al carrer per a demanar ajuda al bar Memphis i avisar a emergències. L'arribada de les ambulàncies i de la policia posant alerta tots els veïns del carrer de Mariana Aguiló de Palma. La notícia que al primer pis del número 26 una dona havia estat brutalment atacada es va estendre ràpidament. Damunt les 6 de l'hora baixa rebem una cridada de que ens informen de que una lota l'han apunyalada en el carrer Mariana Aguiló de Palma. Era una lota que en aquell moment estava mal ferida, havien anat tots els serveis sanitaris, la seva situació era crítica. Nos encontramos mucha gente, servicios sanitarios, policía local, familiares, o sea,
había una alteración, movimiento de efectos que tenían que haber estado dentro, de cosas y objetos. Naturalmente, esta alteración era lógica porque los servicios sanitarios, su prioridad era atender a la mujer a ver si podien reanimar. Els serveis d'emergència no pogueren fer res per a salvar la vida de la dona. Na Margalida va morir víctima de les ganivetades rebudes al menjador de casa seva. I quan van arribar allà ja ens comuniquen que s'ha mort com a conseqüència d'aquesta agressió i sabem també, descobrim que se tracta d'una professora de l'escola de Rafael i també sabem la seva identitat. La víctima era na Margalida Fiol, una professora de 38 anys de l'escola El Rafal Nou, molt coneguda i estimada a la barriada dels Hostalets. Era una persona estupenda. La verdad, y me ha afectado mucho porque era una chica que siempre nos veíamos, era de Barça, yo de Madrid, nos discutíamos y, por cierto, le debo una comida yo, que ya me pagó una, sí. Era muy maja. La policia realitzà una primera inspecció ocular del domicili de la víctima a la recerca d'indicis del crim. El cadáver de Apame Marga aparece tendida en una especie de salón-comedor de cúbito supino. Aparece con muchas manchas de sangre, sangre por salpicaduras, por rozamiento en varios lugares de la casa. Aparece sangre en el baño, una toalla manchada de sangre, gotas, una fregona con agua, con sangre. Aparece un bolso abierto, sin señales de haber sido registrado, en el cual había 3 libretas ya usadas, caducadas, canceladas, de la Caixa y una que estaba en activo. En la habitación del pasillo, al pasar ya habíamos visto, después se comprobó que también había un mueble, que había habido un escaso, pequeñísimo registro, pero muy evidente. Habían sacado prendas y medio de dejarlos de un solo cajón. En otra habitación, ahí nos informaron que había desaparecido dinero que estaba en una caja detrás de una puerta. Había efectos de que se estaba planchando una camisa de varón. Pasamos a la cocina, al baño, donde hubiera rastros. Bueno, había unos efectos de haber comido, tomado pues, un café o algo así todavía en las pilas. Y en un cuchillo, a la simple observación, vimos que había unas manchas parduzcas entre el guardamonte y el metal. La inspecció es va estendre a l'exterior de la finca. Els agents escorcollaren els contenidors pròxims al domicili, cercant-hi objectes que l'assassí hi hagués pogut tirar. Se verificaron los contenedores y papeleras de una buena parte del barrio por si podían encontrar, con la colaboración de Malla y Policía Local, pues se verificaron uno a uno todas las basuras. Eso fue a última hora de la tarde, quiere decir, los contenedores tenían bastante carga, pero bueno, se verificó que no existieran ropas ensangrentadas o cualquier efecto que procediera de la casa de allí. No es va trobar res als voltants de l'edifici que en pogués aportar qualque pista. La policia va prendre declaració a la seva parella, en Joan Soberats, perquè fou qui, en primer lloc, trobà na Margalida. En Joan Soberats explicà que na Margalida i ell havien tornat a casa seva després de dinar fora. Posteriorment, ell es va posar la roba de feina i se'n va anar a cercar material que els feia falta per a les obres que feien al seu pis. Na Margalida va quedar planxant, però tenia la intenció de fer una migdiada. Cuando llegamos nos extrañó verlo con un mono de trabajo. Y nos dijo que esto era porque cuando iba a las ferreterías o a locales así profesionales, iba con el mono, le hacían una rebaja. Segons la versió d'en Joan, en tornar a casa seva va trobar na Margalida molt malferida, estesa en terra al menjador de la casa.
i quan torna se troba que la seva parella l'han apunyalada. Tot d'una, en Joan va anar a demanar ajuda al bar Memphis, molt pròxim a casa seva, del qual la parella era clienta habitual. Intentó reanimarla y salió corriendo a buscar ayuda, dejando la puerta abierta. En Joan va explicar que tornà al pis acompanyat d'un jove i que just després telefonaren al servei d'emergències. Juan la cogió e intentó Marga, pero yo le toqué un poquitín en la frente, vi que estaba bastante elevada, estaba tendida boca arriba, pero al principio yo no vi si habían hecho heridas, no vi, es que vi sangre por todo, sangre, charcos de sangre por todo, no vi heridas. ¿Qué ha pasado, Juan? Y Juan ha dicho, no lo sé. Cuando llegué yo ya me encontré todo esto. Y se abrazaba a mí, yo me abrazaba a él y decía, se curará, se curará. Per desgràcia, ja no es va poder fer res per a salvar la vida a Margalida. El 28 de juny de 1996 no va ser un dia com qualsevol altre a la barriada dels Hostalets de Palma. Tothom sabia que Ana Margalida, una veïna molt estimada, havia estat assassinada a casa seva, al número 26 del carrer de Mariana Aguiló. Tothom n'estava molt afectat i es demanava com qualcú li havia pogut fer una cosa així a una dona com Ana Margalida. La víctima era Ana Margalida Fiol, era una lota discreta, fanera, molt ordenada. Todo lo que se puede decir de ella es poco en plan humana, ayudaba a todo el mundo, la quería todo el mundo. Era una chica que no podía tener para nada nadie que le quisiera hacer daño. I compartia dues passions. L'educació, és a dir, la seva professió, era una enamorada de la seva professió, i també era molt aficionada en el ball de saló. Margalida feia classes al centre El Rafal Nou de Palma. El malestar entre els seus companys i els alumnes era evident. Què li podia haver passat a Ana Margalida a aquella hora baixa del 27 de juny? La policia continuava amb la recerca de l'assassí d'Ana Margalida Fiol. Hay que conocer quién es la persona. Hay que conocer cuáles son las circunstancias, el entorno. Al día siguiente, pues, naturalmente, nos partíamos de nuevo todos, unas personas en la autopsia, otras personas en la inspección ocular, otras personas hablando ya directamente con lo más allegado. Llegamos a saber pues, que era una pareja que decía un año y pico que estaban viviendo juntos, que se conocían de antes, que cada uno de ellos tenía una profesión. Ella era maestra y él teóricamente se dedicaba a los seguros, aunque fue diciendo que también era experto contable y que había trabajado en contabilidad y tal. Vale. Todo el mundo describía a Juan Soberats por la imagen que daba Margarita de él, de una persona pues, afable, de una persona trabajadora, como una persona, en principio, carente de cualquier indicio de sospecha y mucho menos violento. No. Además, Juan Soberats no era violento. Tots els seus coneguts afirmaven que Ana Margalida i en Joan eren una parella aparentment feliç i sense problemes. Paral·lelament, es realitzà l'autòpsia al cos d'Ana Margalida Fiol i es confirmà que la causa de la seva mort foren les múltiples ferides ocasionades per un ganivet. Era un cuchillo de un solo filo, en punta, en algún lugar y de unos 16 centímetros, dada una de las trayectorias que se habían producido. Y la agresión
la dirección de los golpes. De atrás hacia adelante y de derecha a izquierda. Era un distro. Y la cogió por sorpresa, desde atrás. L'acte homicida deixava entreveure part de la personalitat del possible autor del crim. El fet de que la víctima rebés 15 guinevetades el que indica és que la persona estava molt furiosa i volia matar-la. No només era assustar-la, sinó que el seu objectiu era matar-la. Hem de tenir en compte que el fet d'emplear un ganivet és un instrument ordinari que cada un de nosaltres podem trobar a casa nostra. Aquest fet també en deixa entreveure la possible espontaneïtat del fet. També cridava especialment l'atenció una de les ferides, a la tràquea, un detall que no passà inadvertit als investigadors. D'entrada jo pensava que podria ser més bé accidental, perquè aquest tipus de persones no planifiquen el crim, va sorgir per ell. Però si realment és de les primeres, podria donar lloc a pensar que ell sabia que si la faria la tràquea, ella no podria cridar. Iba caminando, iba tranquilo. Tampoc analitzes quina és la reacció de cada persona. I les seves emocions no són com les nostres, és que no ens té tampoc. I va patir molt aquesta dona per morir. Vale, ahora ya tenemos los indicios necesarios, no creencias, no criterios, no opiniones, sino indicios objetivos necesarios para poder efectuar una primera imputación. La policia va obrir una primera línia d'investigació basant-se en les primeres evidències trobades a la casa i en la declaració d'en Joan Soberats, que afirmava que hi faltava una quantitat important de doblers. Les primeres hipòtesis per a establir la causa de l'atac a na Margalida apuntaven a un possible robatori amb violència. Dijo que faltaba el dinero que estaba sobre la mesa. Dentro de la inspección ocular nos había dicho en una caja que estaba movida detrás de la puerta de su ordenador, donde tenía el ordenador, que le faltaban 50.000 pesetas de allí. La preocupació al barri anava en augment a mesura que es coneixien més dades sobre el possible assassí de na Margalida Fiol. Teòricament hi havia un lladre, un assassí actuant per Palma i que no se sap. Això provoca un cert malestar, una certa preocupació en general. Aquesta hipòtesi va fer que els dies posteriors a la barriada es pensés que hi podia haver altres robatoris amb violència a les cases. Hi havia por i certa psicosi cap a un possible lladre assassí als Hostalets. La teoria de robatori amb violència, però, va ser descartada ràpidament per la policia. Verificamos las vías de entrada a un lugar, cómo se accede al lugar. El acceso a esa vivienda, que no fuera Margarita, que no fuera Juan, o los padres de unos y otros que disponían de llaves, se antojaba completamente imposible. Que ella hubiera permitido el acceso. Cuando nos fueron informando de cómo era el carácter de ella, era fundamental que era una persona que no abría la puerta tal como estaba vestida en aquel momento, que llevaba pues unos pantalones y iba en sujetador, hacía calor y ella estaba planchando. Ella no hubiera abierto la puerta a nadie. Otra circunstancia que también pues, descartaba esa posibilidad de investigación que se empleaba es que las pocas joyas que había en la casa estaban en la casa. El ladrón, después de registrar, se había dejado pues, un joyero donde sí habían joyas de oro. Entonces, la vía de acceso de terceras personas ya estaba descartada por datos meramente objetivos. Aquesta versió se va mantenir durant 2 mesos, pràcticament. La veritat és que a la policia també li anava bé. Li anava bé que se mantingués la versió, mentrestant ells anaven traient més informació per altres costats. Descartat el robatori, la policia començà a sospitar de la persona que havia trobat el cadàver de na Margalida Fiol, la seva parella, en Joan Soberats. Hi havia dades que apuntaven a la seva possible implicació en el crim.
cuando él entró en la casa, entró con su llave, entró dentro, cerró la puerta. Pero es que cuando nosotros llegamos allí, una cosa que nos llamó la atención es que el llavín estaba puesto en la cerradura por fuera. Si yo entro en casa, no dejo las cerraduras fuera, la dejo dentro y hasta que no llego al salón no puedo ver a Margarita. Salvo que yo me espere encontrar a Margarita i ja voy a dejar la puerta preparada. També sorprengueren els investigadors les declaracions de testimonis que explicaven que en Joan Soberats havia tingut una actitud estranya el dia de la mort d'Anna Margalida. Es que estaba tranquilo. Es que cuando fue al Memphis a buscar ayuda, cuando la podía haber pedido abajo, o él tenía teléfono en casa, iba caminando, iba tranquilo. Després, analitzant un poc les fotografies, ell record la seva imatge quan se despedia del cos de la seva parella. No el veies una persona derrotada en absolut, és a dir, estava, però clar, tampoc analitzes quina és la reacció de cada persona. Joan Soberats es mostrà distant i poc afectat davant el cadàver de la seva parella. Una actitud sorprenent en una persona que acabava de perdre un ésser estimat. Però el fet que el va assenyalar directament com a sospitós de la mort de la seva parella va ser la investigació dels comptes bancaris d'Anna Margalida Fiol. Cuando empezó a verse que había una disparidad económica en cuentas únicamente de Margarita y el haber, aquello empezó ya pues, a oler mal. De una de las cuentas había 2 libretas, una con un saldo aparente de 1 millón y pico de pesetas y la otra con un saldo real que no llegaba a 1.000 y pico. Els informes bancaris demostraren que en Joan Soberats havia anat robant doblers del compte corrent d'Anna Margalida Fiol mitjançant la falsificació de diferents llibretes d'estalvis. El banc li indica que aquests s'han anat traient doblers durant bastant de temps, de forma molt pautada, i a més se mira la cartilla d'estalvis que Anna Margalida tenia a casa seva, allà on no coincideix las cantidades económicas en la realidad. Vale, ahora ya tenemos los indicios necesarios, no creencias, no criterios, no opiniones, sino indicios objetivos necesarios para poder efectuar una primera imputación. El 13 de setembre de l'any 1996, en Joan Soberats va ser detingut. Havien passat 2 mesos des que sabia com és el crim i la notícia de la seva detenció va sorprendre els familiars i els coneguts de la víctima. De fet, quan la policia comunica a la família que el presumpte autor de la mort és en Joan Soberats, la família inicialment no ho creu. Sembla mentida que se puguin realitzar aquestes coses i que puguin passar d'aquesta manera, no? És que no tenen explicació, no? Per nosaltres no té una explicació lògica i no acabem d'assimilar, no hi ha forma. Que és una cosa tan forta que el cap no ha tornat a ser el que era. No discorrim si era si com toca. És una pesadilla que des de llavors mal de cap, malestar, no dormir, una fatiga constant. En Joan Soberats va ser interrogat per la policia però es negà a declarar i passar a disposició judicial. Davant el jutge va mantenir la versió que el robatori va ser el motiu de l'assassinat d'Anna Margalida i ell se'n declarà innocent. Malgrat tot, després de testificar i amb els indicis que hi havia en contra seva, ingressà a presó. Els investigadors continuaven estrenyent el cercle al voltant del sospitós. Durant els dies que seguiren a la seva detenció, es descobrí que també havia falsificat talons bancaris amb la signatura d'Anna Margalida. Ell també falsificava la firma, era una firma senzilla, ell la va prendre, li feia talons, ell els anava a cobrar i també anava en els caixers automàtics en la cartilla, en l'autèntica cartilla que la manejava ell i anava així traient diferents quantitats econòmiques. No eren quantitats molt elevades, però sí eren quantitats que desapareixien durant molt de temps. Per tant, fins aquí és quan ell
més de 2 milions i mig de pessetes és el que li va poder robar a la seva parella. Cuando se falsifica una firma, es difícil realmente, por alguien que no tiene la experiencia o la formación, es difícil detectar esa falsificación. Cuando alguien entrega un cheque en un banco, lo que hace el empleado del banco es comprobar que ese cheque es original, cumple todas las medidas de seguridad, el número de serie y todo lo relacionado con el banco, y que haya una firma. Esa firma se compara con la firma del titular de la cuenta, y si se determina que esa firma coincide con la del titular, pues entonces se produce el pago de la cantidad de dinero que viene reflejada en el cheque. Documentoscopia de Policía Científica verificó que era falsa y encima que esa firma había sido realizada por don Juan Soberats. La investigació avançava i en cada passa es feia més evident que el mòbil econòmic era el que s'amagava darrere del crim d'Anna Margalida Fiol. Però quin motiu tenia en Joan Soberats per a robar-li si se suposava que tenia una bona feina a una agència d'assegurances? En Joan Soberats era una persona, confusa, és a dir, que duia una doble vida. Havia conegut Anna Margalida fa 2 anys i mig. Havia viscut durant aquesta època pràcticament d'ella. Ell se presentava davant tots els seus amics, davant la família, com un empleat d'una agència d'assegurances. Això era mentida. De fet, ell cada matí se dutxava, se pentinava, se vestia, berenava i s'anava teòricament a fer feina. Ella no el controlava perquè ella sí que estava fent feina a l'escola, però realment ell no anava a fer feina. Ell, cap d'una estona, tornava a casa seva. En Joan Soberats vivia una doble vida i enganava a tothom. Forma part del trastorn de personalitat saber enganar, saber mentir, saber dissimular, con lo qual el que a nosaltres ens pot parèixer sorprenent, com no se va desmoronar, com en cap moment va plorar, o se va acusar, o va mirar de resoldre, que va en absolut. Aquest tipus de persones pensen, senten i actuen d'una manera totalment diferent i les seves emocions no són com les nostres, és que no ens té tampoc. La investigació havia deixat al descobert que en Joan havia estat robant Anna Margalida i vivint a costa d'ella per a poder tapar la seva doble vida i justificar uns ingressos que realment no tenia. Li va arribar a sostreure 2,5 milions de les antigues pessetes. Si el asesino tenía el acceso fácil a las libretas bancarias, podía falsificar fácilmente con una máquina de escribir, una impresora, los datos de la libreta, falsificar la firma porque tenía acceso a los talones originales de la víctima, sacar el dinero y luego enseñarle a la víctima la libreta y tenerla engañada y no enterarse de que les estaba sustrayendo estas cantidades. Els veïns no es podien avenir de la notícia, però se sentien tranquils en saber que el sospitós ja era a la presó. En Soberats continua mantenint la seva innocència i afirmant que el robatori havia estat el motiu pel qual havien matat la seva parella. El judici amb jurat popular contra en Joan Soberats va començar el 23 de febrer de 1998 a l'Audiència Provincial de Palma. La Fiscalia l'acusà de l'assassinat d'Anna Margalida Fiol i de falsedat i estafa. Els pares d'Anna Margalida es presentaren com a acusació particular. L'acusat es negà a declarar i continua mantenint la seva versió dels fets, dient que ell no havia mort Anna Margalida, sinó que havia estat un lladre qui ho havia fet. Durant els 3 dies que va durar el judici, les diferents declaracions dels investigadors i els experts confirmaren la falsedat de la versió de l'acusat i la seva implicació en la mort d'Anna Margalida. En aquest judici quedà demostrada l'estafa continuada a la qual va ser sotmesa la víctima per part de l'acusat. A més, les anàlisis realitzades al ganivet que es va trobar a la casa provaren que tenia sang de la víctima. Un dels moments més dolorosos fou el testimoni d'en Miquel Fiol, el pare d'Anna Margalida. Margarita era una joven de unos 30
18 años, buena de carácter, con un corazón muy grande, alegre, extrovertida. Tenía algún pequeño pronto, pero a los 5 minutos se le había pasado. A veces nos reíamos porque en ciertas cosas era un poco como yo, un poco desordenada, pero era un encanto de criatura. Però el punt clau per a desmuntar la versió del presumpte homicida fou el testimoni d'un jove que l'havia vist l'hora baixa de l'assassinat fent voltes per la barriada. Que era un empleat d'una tenda de pintures, era un empleat asiàtic que no s'expressava molt bé en castellà, a més la seva situació a Espanya no era molt legal, que no s'havia atrevit a contar, però que va recordar que havia vist en aquesta persona abans de que cridés a l'ambulància o que davallés en el bar fent voltes per la barriada. La declaració del testimoni contradeia la versió d'en Joan Soberats, qui havia explicat a la policia que després de comprar a la ferreteria havia trobat una Margalida moribunda i havia baixat immediatament a cercar ajuda. El jurat va ser implacable i no va dubtar de la culpabilitat d'en Joan Soberats. Por lo anterior, los jurados, por unanimidad, encontramos al acusado, Juan Soberats Llabrés, culpable del delito de delito continuado de falsificación de documentos mercantiles, delito continuado de estafa, delito de asesinato. El 26 de febrer de 1998, en Joan Soberats va ser condemnat a 22 anys de presó per estafa, falsificació i l'assassinat d'Anna Margalida Fiol. Pero digo, no había ninguna prueba directa, eran todas indiciarias. Pero es que jurídica y doctrinalmente está reconocido que los indicios cuando son razonables, lógicos, coherentes, están obtenidos de forma legítima y no existe una valoración en contra, ni una valoración objetiva y lógica en contra, pues son suficientes para condenar. Segons la investigació policíaca, l'hora baixa del 27 de juny de 1996, Margalida Fiol i Joan Soberats es trobaven a casa seva al carrer de Mariana Aguiló de Palma. Segons els investigadors, na Margalida havia descobert que faltaven molts doblers al seu compte d'estalvis. ¿Por qué una persona, una mujer, que trabaja durante todas las mañanas dando clase, salvo que han terminado el colegio y ya puede disponer de mañanas, tiene en su bolso 4 libretas, 3 de la misma cuenta, 3 de ellas inutilizadas? Es porque iba a verificar algo. En demanar-li explicacions a la seva parella, començaren a discutir i na Margalida l'amenaçà de denunciar-lo. Él sabía que hacía escasos días había hecho 2 reintegros falsos por el cajero automático. Esa libreta era la comprometedora para él porque sería el que podía haber descubierto todo el resto. En Joan Soberats abandonà la sala mentre na Margalida, molt dolguda, va continuar planxant. En el moment en què ella li degué enfrontar i li degué dir què passa aquí, ho he trobat això, degué venir-vos, i si ells ja són persones impulsives i encara no agressives, i se degué veure correlada, se va voler salvar ell d'aquesta manera. Ell va anar cap a la cuina. Se sentia acorralat pensant que tota la seva mentida quedaria al descobert. Agafar un ganivet, s'acostà per darrere na Margalida i li clavà la primera ganivetada. Un fet important és que un dels primers talls és la gargamella de tal forma que ella no pot cridar. Ella intentà defensar-se, però ell va seguir apunyalant-la. Ella intenta defenderse porque había una gran herida de defensa en el antebrazo. Na Margalida queda estesa en terra al menjador ferida de mort. En aquel momento se encuentra, consideramos que se ha dado cuenta de lo que ha hecho. L'instint va fer que l'homicida intentàs esborrar les evidències de l'assassinat.
ell fa ben net l'arma, això és molt important, l'amaga a un calaix de la cuina, de tal forma que la policia descobreix que qui ha ficat el guinevet en aquest calaix és una persona que viu allà a dins. Y el primer instinto es limpiar la sangre. No se hace con una mentalidad coherente ni fría. Está afectada la persona. En Joan Soberats es canvià de roba, es posà una granota de feina. Baixà al carrer i deixant a Margalida ferida de mort. Entonces va baixant al carrer i de què està aquella estona planificant què faria, què diria, a qui cridaria, a quin tipus de teatre per salvar-se com a coartada. L'acusat es va desfer de la roba tacada de sang i es passejà pel barri dels Hostalets fent temps. Fou en aquest moment quan el testimoni el va veure. Joan Soberats devia actuar d'aquesta manera perquè l'únic interès que hi havia en la relació amb Ana Margalida Fiol era un interès econòmic i no un interès sentimental. Ella va morir desangrada, de fet, no? I realment va tenir una mort molt, molt complicada i va patir molt aquesta dona per morir. Deixà passar una estona i entrar dins el bar Memphis per a demanar-hi ajuda. Joan Soberats, el company de la víctima, va ser condemnat a 22 anys de presó. Ara, el Tribunal Superior ha donat la raó a la defensa que argumentava que les preguntes que va fer el tribunal al jurat popular varen ser confoses i induïen a donar per fet que Soberats era l'autor del crim. El judici s'haurà de repetir amb un jurat nou. Sorprenentment, 2 mesos després que en Joan Soberats fos declarat culpable de l'assassinat d'Ana Margalida, el Tribunal Superior de Justícia de les Balears, en contra de la voluntat de la Fiscalia i de la família de la víctima, declarà nul el judici i exigí que se'n fes un de nou. Però va ser ja un segon judici ja pactat, és a dir, ell no se va voler córrer, va voler jugar a la possibilitat de tornar a ser condemnat per assassinat i ja va arribar a un acord per homicidi, però l'homicidi suposava confessar la mort d'Ana Margalida, un fet que havia estat negant durant més de 2 anys. El 13 d'abril de l'any 1999 començava el segon judici contra en Joan Soberats pel crim d'Ana Margalida Fiol amb un nou jurat. A partir d'aquest moment, en Joan Soberats va canviar la versió que havia mantingut i es va declarar culpable d'homicidi. Soberats, però, afirma que estava fora de si i que no va ser conscient del que feia fins minut després. L'acusat ha relatat que l'apunyalà després d'una forta discussió quan ella va descobrir que li havia robat més de 2,5 milions de pessetes en diferents comptes bancaris. Segons Soberats, Margalida Fiol l'insultà i el colpejà repetidament fins que ell va perdre els papers. És curiós perquè quan ell ho confessa actua d'una forma molt freda, tampoc no mostra cap arrepentiment ni cap tristor. Són persones que poden fingir totalment i poden expressar emocions i pena i tristor, però és una pose. Realment no tenen ni aquesta pena ni aquests sentiments, al revés, però són capaços de fingir. No obstant això, en la vista d'avui, els forenses han ratificat la seva versió inicial sobre la mort de Margalida, dessagnada a causa de desenes de ferides causades amb un guinevet de cuina. Han dit que cap ferida era mortal i que si hagués rebut auxili, avui seria viva. Joan Soberats ha reconegut no només l'homicidi, sinó també el robatori de 2 milions de pessetes i les falsificacions de la signatura de Margalida Fiol. La defensa d'en Joan Soberats arribà a un acord amb el fiscal i aquest confessà que va matar a Margalida quan ella va descobrir que ell l'estafava. El jurat el declarà culpable d'homicidi sense atenuant i en Joan Soberats fou condemnat a 12 anys de presó. Actualment viu en llibertat. És cert que ell, en certa forma,
s'humilla davant el jurat popular dient no només som un assassí, sinó que també som un mentider. Estan mantenint aquesta versió ja no només a la policia, ja no només públicament, sinó davant la família, la meva pròpia família i davant la família de la meva parella. Durant més de 2 anys he jugat el paper de víctima i resulta que no era una víctima, sinó que era l'assassí. «20 anys després del terrible assassinat, els veïns dels Hostalets encara parlen del que sempre serà recordat com el crim de la professora i de la parella formada per en Joan i na Margalida. Era fantástica, era maravillosa, era una mujer que daba gusto vivir con ella, tener la vecina daba gusto. Él, sí, era estúpido, seco, no te saludaba cuando te veía por la escalera, cabeza agachada todo el día, pero no se metía con nadie. Claro, te decían muchísimas cosas. La Policía Nacional por toda la escalera. Y me dicen, no, ha habido un crimen en el primero, Marga. Y me abracé a Juan, al novio de Marga, y él me abrazó llorando y me dijo, esto es una película de Hollywood. Yo creo que todos pensábamos lo mismo. Yo creo que sí. Un terrible assassinat com és per doblers que va acabar amb la vida de Margalida Fiol l'estiu de l'any 1997. Vols viure una experiència meravellosa al paradís? Vols viure uns dies que mai oblidaràs navegant per les aigües del Mediterrani? T'esperam al Sea Kandahar, una embarcació de luxe de 16 metres d'eslora amb totes les comoditats necessàries per fer de les teves vacances les millors de la teva vida. Inclou patró i servei a bord. Sea Kandahar, el luxe a aigües de Mallorca. Gener de 2005. El port d'Andratx era lluny del trui de l'estiu. L'ambient que s'hi respirava era de tranquil·litat i al port les embarcacions romanien fermades sense moviment. Encara que el port d'Andratx resulta un lloc molt atractiu, especialment pel turisme alemany, s'hi veien ben pocs passejants aquell mes de gener. Però aleshores ja era un lloc de residència habitual per a molts. Era el cas de Silvia Schaffer i Gerd Moller, una parella d'alemanys que a la cinquantena decidiren venir a viure a Mallorca. Gerd i Silvia duien 3 anys residint al port d'Andratx, on havien traslladat la seva vida i els seus negocis. Una pareja alemana que había tenido negocios diversos en Alemania, que habían sido un poco aventureros, bohemios y que, bueno, habían ganado cierto dinero en algunos momentos, habían viajado por el mundo, les gustaba el mar y al cabo de una serie de años pues recalan en el puerto de Andratx. Gerd tenía 53 años y Silvia tenía entonces 56. Ella era 3 años mayor. El Sea Kandahar s'havia convertit en casa seva i en el seu negoci. Una vida bohèmia amb base al port d'Andratx. Durant el dia passejaven a turistes d'alt poder adquisitiu per les costes mallorquines i al vespre l'embarcació era casa seva. Y pusieron el velero
como de alquiler, ¿no? Era una especie de velero para poder alquilarlo y, lógicamente, con un patrón. Él estaba habilitado para eso, era un buen marinero y, lógicamente, pues ese era su medio de vida. Tant na Sílvia com en Gerd eren habituals dels restaurants i els bars del port on se'ls veia sovint. Una parella normal d'alemanys que havien decidit viure a Mallorca. Sobre todo él era muy conocido en el puerto, en los ambientes del puerto, porque vivía en su barco y en el ambiente en el muelle era muy conocido como una persona pues muy amable y cordial. Tot anava bé per la parella fins a l'agost de 2004, quan la seva relació es va trencar. En el mes de agosto se pudo saber que Gerd ya había roto la relación sentimental y que ella no lo aceptó. Lo que no sabemos es cuándo empezó una relación medianamente seria con otra tercera persona, por cierto, muy similar físicamente a Silvia Schäfer, lo que bastante más joven, que se llamaba Gabriel Barbara Juncker. Després de 13 anys de convivència, en Gerd Müller trencava la seva relació amb la Sílvia. Havia decidit refer la seva vida, però sembla que ella mai va acceptar aquesta decisió. Ella no llegaba a asimilar y no concebía esa ruptura. Y luego el hecho de que Gerd hubiese rehecho su vida con otra pareja más joven que ella, parece ser que era algo que le mortificaba. Després de la separació, en Gerd continuava vivint a l'embarcació i seguia duent la vida de sempre. D'altra banda, Sílvia havia tornat a Alemanya, però de tant en tant anava i venia a Mallorca. Cada pic que ho feia pernoctava al Kandahar, perquè la relació entre tots dos era bona, malgrat que tothom coincidia en que Sílvia no duia massa bé la separació d'en Gerd. El dia 11 de gener de 2005, en Ralf Starke, amic íntim de Gerd Müller, va veure el seu cotxe aparcat davant el moll d'espera del port d'Andratx. Duia 2 dies sense saber res d'ell i, a més, en Gerd no responia a les seves telefonades. Starke es va dirigir cap al Sea Kandahar. Resultava estrany no trobar-hi en Gerd, més tenint en compte que el seu cotxe era just allà, però el Kandahar estava totalment tancat i tot feia pensar que no hi havia ningú a dins. Pues le extrañó que no le cogiera el teléfono, parece ser que se hablaban cada día. También le pareció extraño que estuviera aparcado en el muelle el vehículo de Gerd Müller, pero el velero estuviera cerrado. Por la noche se acercó también en un par de ocasiones y estaban las luces apagadas, le llamó a voz en grito, le llamó a su teléfono, no se lo cogía y le sorprendió. Mentrestant, a Alemanya, la nova parella de Gerd, Gabriel, va rebre un missatge enigmàtic on Gerd posava fi a la seva relació de 5 mesos sense cap tipus d'explicació. Y le dijo algo así como: hey Gaby, ¿cómo estás? Fue bonito mientras duró, pero no nos volveremos a ver. Lo siento. Y acabó diciendo firmado Gerd. Ella también nos dijo que nunca en los mensajes que le había enviado pues, se autodefinía como Gerd Müller. Dia 12 de gener de 2005, en Ralf va tornar al lloc d'amarrament número 32 del moll d'espera del port d'Andratx, preocupat per la manca de notícies del seu amic Gerd. Aquell dia va decidir forçar la porta d'entrada del Sea Kandahar. Les seves sospites de que qualque cosa havia passat es convertiren en realitat. Ralf hi trobà a dins na Sílvia Schäfer malferida i el cos sense vida del seu amic Gerd Müller. Gerd Müller muerto en la cama desangrado, con un golpe en la cabeza, con un corte muy profundo en la garganta y después otra serie de heridas que posteriormente pues, se fueron evidenciando. Y después a Silvia pues también absolutamente con cortes y con heridas y sangre.
En Ralph va avisar tot d'un als cossos de seguretat per informar-los del que havia trobat. La resposta va ser immediata. En pocs minuts arribaren els equips sanitaris i una comissió judicial. A esta mujer había que atenderla, que estaba en principio se temía que estaba en estado crítico y la ambulancia llegó para allá, la atendieron, o sea, se la llevaron rápidamente, ¿no? Cuando yo llegué allí se llevaron a la mujer enseguida, ¿no? Después de estabilizarla en el sitio se la llevaron. Y verdaderamente pues todo el conjunto estaba absolutamente lleno de sangre y bueno, pues se preveía ahí una investigación compleja a nivel científico y bueno, inicialmente pues empezamos a dar los primeros pasos. Sílvia Schaffer va ser traslladada a l'Hospital de Son Dureta on va ser estabilitzada. Presentava ferides superficials fetes amb una arma afilada. A causa de l'elevada quantitat de sang que havia perdut, li hagueren de fer una transfusió, però la seva vida no es trobava en perill. Una primera anàlisi de les ferides practicada al cadàver de Gerd Möller revelà la causa de la mort, un traumatisme cranioencefàlic. El cadáver de él presenta una serie de lesiones bastante características, múltiples fracturas del macizo craneal, una fractura de la base del cráneo y lesiones que son absolutamente incompatibles con la vida, por sí mismas. Además, hay una serie de heridas, una serie de lesiones de tipo inciso que van de un lado a otro lado, empiezan en el brazo y terminan en la zona cervical, en el cuello. Al moll d'espera del port d'Andratx, la policia cercava indicis sobre què havia pogut passar. El inicio fue una inspección ocular que hizo el laboratorio de criminalística de la unidad, pues muy meticulosa, donde lógicamente pues recogió todas las muestras de sangre que había en el cadáver, muestras de sangre que había por todo el yate, muestras de sangre que había en el exterior del velero, en las barandillas, y había un ojo de buey donde también estaba cerrado, pero después también vimos que había muestras de sangre. Había un bote neumático al lado del velero y también había muestras de sangre. A l'interior del Sikh Kandahar, la policia judicial no hi va apreciar senyals de lluita ni que s'hi hagués fet cap escorcoll violent. S'hi trobaren nombrosos efectes de valor y una important quantitat de doblers en efectiu. Se descartó también el móvil del robo porque se encontró un reloj de alta gama en el camarote donde estaba Gerd Möller, que era de su propiedad. El bolso de Sílvia Schaffer también tenía una gran cantidad de dinero, creo recordar que eran 5.000 euros. També hi trobaren diversos medicaments, com ansiolítics i 8 envoltoris d'aspirines buits. Al llarg de la recerca de les armes homicides, la policia judicial va fer 2 troballes que resultaren determinants per a la investigació. D'una banda, un cúter tacat de sang dins d'un dels calaixos de l'interior de l'embarcació que fou ràpidament enviat a analitzar. També hi localitzaren una massa, la qual podia haver estat emprada per a matar en Gerd Möller. El grupo de actividades subacuáticas, el GEAS nuestro, de la Guardia Civil, los buceadores, que lógicamente pues hicieron una inmersión a los alrededores del esto y nos confirmó y nos dio una buena alegría, ¿no? Porque encontramos un mazo, un martillo de los que suelen llevarse en los barcos. Una de les hipòtesis que considerava la policia era la de que la parella hagués estat assaltada mentre era a dins de l'embarcació. Però també hi havia indicis per pensar que no podia ser. En el moment en què en Ralph Starke havia forçat l'entrada de l'embarcació, aquesta estava blocada des de dins. D'altra banda, a l'interior s'hi havien trobat objectes de valor i no hi havia signes de lluita ni de que cap cabina del Sikh Kandahar hagués estat escorcollada. Si bien, lógicamente, nunca se descarta de que hubieran sufrido un asalto y que, lógicamente, pues hubiera habido un agresor externo, al final se concluyó de que no, de que todo había ocurrido allí, porque era imposible haber accedido desde el exterior. A més, els investigadors apuntaven que la persona que havia comès el crim coneixia bé l'interior de l'embarcació
per com s'havien amagat les armes i com s'havien tancat les portes. Y entonces, de alguna manera, se empieza a establecer como una hipótesis de peso la posibilidad de que haya sido ella la que, de alguna manera, ha matado al marido y posteriormente se autolesiona simulando un ataque. Sílvia Schafer va ser detinguda per la policia com a sospitosa sense que se li hagués pres encara declaració en el moment del seu ingrés a l'Hospital de Son Dureta. Entonces, lógicamente, dejó absolutamente una prueba fehaciente. Necesidad de ser el centro de atención, de llamar la atención. Y había unas pruebas de cargo muy abrumadoras. Conocemos enseguida si han podido ser autoinfringidas o no. Porque consideraron culpable de haber dado muerte intencional a Gerd Müller. La calma del port d'Andratx va quedar interrompuda per la notícia de la mort en estranyes circumstàncies d'un dels seus veïnats, l'alemany Gerd Müller. Se sabia que la seva exparella Sílvia es trobava detinguda a l'hospital mentre es recuperava de múltiples ferides. Tothom estava consternat i demanant-se què havia pogut passar dins el SIC Kandahar amarrat al moll d'espera. La investigació seguia el seu curs, però encara estava a l'espera de rebre la declaració de Sílvia Schafer, principal sospitosa del crim de la seva exparella. Ingresada en los pabellones que hay para los detenidos, porque ya lógicamente se determinó esa circunstancia, y pues esperaron varios días a que pudiéramos tomar la declaración. Sílvia Schafer es va negar a declarar davant la policia i passar a disposició judicial. La jueza la interrogó en el mismo hospital y ella dijo no acordarse de nada, no recordar nada ni qué había ocurrido. Sílvia Schafer va declarar que no recordava res del que havia passat dins el SIC Kandahar. Es mostrà confusa i atordida en tot moment i fins i tot manifestà que patia d'amnèsia. Paral·lelament, arribaren els resultats de l'autòpsia d'en Gerd Müller. L'examen forense determinà que la mort s'havia produït la matinada del 12 de gener. L'informe deia que la víctima no presentava lesions ni signes d'haver-se defensat i que per a executar-ne el crim s'havien emprat dues armes, un instrument de precisió molt afilat i un estri contundent que coincidiria amb les lesions que Gerd Müller presentava al crani. Les anàlisis determinaren que ambdues armes coincidien amb les dues que s'havien trobat a l'embarcació. La massa que els bussejadors havien localitzat al fons de la mà a prop del Kandahar i el cúter trobat dins un calaix del veler. L'estudi revelà restes de sang de la víctima que, a més, coincidien amb la de les ferides d'en Gerd Müller. Les anàlisis toxicològiques realitzades a la víctima també evidenciaven que havia ingerit una gran quantitat d'alcohol i barbitúrics. Se confirmó que habían hipnóticos en la sangre y en las vísceras del fallecido. La policia continua amb la investigació prenent declaració a coneguts de la parella. Tots els testimonis coincidien que, encara que tenia una bona relació amb en Gerd, Sílvia no havia superat que la seva relació sentimental hagués acabat. Seguía enamorado de él y no llevó muy bien que él pudiera rehacer su vida con otra persona, ¿no? Les declaracions mostraren el costat més fosc de Sílvia Schafer, motivat per la gelosia. De hecho, Gerd tenía miedo de ella. Tenía miedo de ella, tanto es así que cuando ella volvía, él se iba a dormir o al coche o se encerraba en su camarote. Tots els indicis apuntaven a Sílvia Schafer com a autora de la mort d'en Gerd Müller. Durant els dies d'ingrés a l'hospital es practicaren anàlisis forenses a les ferides que presentava.
Els resultats acreditaren que ella tampoc mostrava ferides de defensa i que les lesions no havien estat fruit d'un atac. Havien estat provocades per ella mateixa. Siempre en zonas de acceso que dependen además de que sea el que se las produce diestro o zurdo, pues reproducen, es decir, son realmente sencillas de estudiar y es decir, conocemos enseguida si han podido ser autoinfligidas o no. Les anàlisis toxicològiques demostraven que la nit de l'assassinat havia ingerit una quantitat molt alta d'aspirines, d'alt efecte analgèsic i anticoagulant. Els exàmens psicològics presentaven a Sílvia Schafer com una persona de tendència depressiva i una forta inclinació a la teatralitat. La cataloga como narcisista, compulsiva y muy dependiente. Una vegada recuperada de les seves lesions, na Sílvia Schafer va ingressar a la presó a l'espera de ser jutjada per l'assassinat de la seva exparella Gerd Müller. Ella continua mantenint que no recordava res del que havia pogut passar la matinada del 12 de gener de 2005 al Sikandahar. Andratx, y concretamente el puerto de Andratx, es una zona muy sensible. Bueno, muchos famosos alemanes acuden, ya de un nivel alto adquisitivo, acuden allí o viven allí. Y esta persona en un barco justo amarrado en el puerto de Andratx sí causó mucha alarma. Cuando nos enteremos, porque ahora nos quedamos con la boca abierta. ¿Por qué? Porque se muere. Y tú ves una persona, 5 o 6 años, 3 o 4 años, viéndola, pum, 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 una persona normal. ¿Qué pasó? Yo para mí que lo sabrán ellos. Nadie más. Que se van a discutir y ya no se van a entender porque ya andaban una lata de joves. El ambiente del puerto, el ambiente portuario, que estuve haciendo preguntas a la gente al reconocer el caso y mientras estaban esperando el levantamiento del cadáver y proseguir la inspección ocular, yo estuve hablando con gente del puerto que me contase, sí que había gente que estaba afectada por él. Él era una persona muy conocida y muy entrañable, porque siempre era una persona de mar, del puerto, y a pesar de que fuese de otra nacionalidad, que era alemán, pero una persona conocida, y la gente hablaba muy bien de él. De ella no tanto, pero de él sí. Tots els estudis forenses realitzats en Sílvia Schafer varen concloure que patia trastorns de personalitat i que mostrava una conducta tendent a la teatralitat i un caràcter compulsiu. A veces las personas que padecen un trastorno de personalidad histriónico son personas muy teatrales, muy exageradas, con una necesidad de ser el centro de atención, de llamar la atención, de que estén pendientes de ella. Na Sílvia Schafer vivia atormentada perquè en Gerd Müller havia refet la seva vida amb una dona més jove que ella. Claro, al haber sido relegada, haber terminado la pareja y esta pareja sustituirla por otra persona, pues claro, su ego estaba herido. Debía estar celosa, es posible, pero quizás se movía más por la rabia, por la venganza, por haber sido sustituida. Dejar de ser el centro de atención es lo que probablemente le molestaba más. Segons la investigació policíaca, l'hora baixa del 12 de gener de 2005, na Sílvia Schafer i en Gerd Müller es trobaven a l'amarrador 32 del moll d'espera del port d'Andratx a bord del Sikandahar. Segons les declaracions del veí que va trobar el cadàver, la víctima es trobava desapareguda des de feia 2 dies. Lo que parece ser es que estuvo medio inconsciente, dormido, durante los 2 días en los que el vecino Ralf Starke estuvo intentando contactar con él. Nadie se explica cómo durante 2 días no cogía el teléfono, no atendía los gritos de Ralf Starke. Segons els investigadors, na Sílvia havia citat dies abans en Gerd per a sopar-hi i parlar de la seva relació. D'altra banda, en Gerd li volia demanar que s'endugués la resta de les coses que na Sílvia tenia encara dins el Kandahar.
Però l'objectiu real de na Sílvia era un altre: acabar amb la vida de la seva exparella. Segons les anàlisis forenses, en qualque moment mentre es trobaven junts, na Sílvia va subministrar qualque tipus de medicament a en Gerd amb l'objectiu de dormir-lo. Se planteó la posibilidad de que hubiera podido estar adormecido, que hubiera podido estar privado de sentido, y como así se confirmó. Un cop ell es va dormir, na Sílvia Schaffer agafà una massa de dins l'embarcació i colpejà brutalment en Gerd fins a provocar-li la mort. Ell, adormit, no va poder fer res per evitar-ho. No hay elementos de lucha por parte de él que sean compatibles con que él se hubiera podido resistir a un ataque. Una vegada mort en Gerd, na Sílvia mirà d'eliminar l'arma del crim llançant la massa a la mà per una finestra del Sea Kandahar, amb tan mala sort que va caure damunt la barca auxiliar de la mateixa embarcació. Cuando vio que lógicamente no había caído en el mar, no le quedó más remedio a Silvia que salir al exterior, pero ya con las manos manchadas de sangre. Amb les presses per desfer-se de qualsevol rastre de l'assassinat, na Sílvia no es va témer del regalim que la sang que anava deixant en terra a la coberta i també a la petita llanxa pneumàtica. Entonces, lógicamente, dejó absolutamente una prueba fehaciente de su salida al exterior. Un cop que la massa fou al fons de la mà, na Sílvia tornà a l'interior del Sea Kandahar. I va tancar tots els accessos per dins es va prendre les aspirines i s'assegurà que en Gerd Möller era mort a la seva cabina. Minutos después, también lo dice la autopsia, con un cúter que también se localizó, pues le produjo grandes cortes en el cuello y en las muñecas que motivaron que también se desangrase. Aunque ya había muerto, pero aún así lo degolló de parte a parte. Fue con mucha animosidad, o sea, mucho, lo que se dice técnicamente, animus necandi, muchas ganas de matar. Schaffer continuà amb la intenció de simular un atac i s'autolesionà als canells i al coll. En el lavabo se pudo ver que había defecado porque cuando hay un intento de autolisis, que se dice, intentar causarse lesiones, pues el pavor que eso produce relaja los esfínteres y se produce una defecación involuntaria y ocurrió. Mentre en Gerd ja era mort a la cabina, na Sílvia amagà el cúter i es tombà en terra desagnant-se a l'espera que qualcú els trobàs. Recreó una especie de escenario de ataque, pero muy pueril, muy infantil, con muy pocos medios. O sea, un escenario que se desmontaba enseguida. Un asesinato de libro, en este caso.
Dilluns 8 de gener de 2007 es va iniciar el judici amb jurat popular contra Anna Sílvia Schäfer per l'assassinat de la seva exparella Gerd Müller a l'Audiència Provincial de Palma. El fiscal i l'acusació particular demanaven per a l'acusada 20 anys de presó, mentre que la defensa en demanava la lliure absolució. Des de l'inici, el judici va quedar marcat per la personalitat inestable de l'Alemanya. Porque el primer día fue muy llamativo cuando apareció al inicio del plenario para declarar como acusada, apareció pues como muy triste, muy gris, muy oscura, muy desaliñada, con la cabeza cabizbaja. Ella intentó retrasar la vista y simuló que se había caído por unas escaleras, dijo que se había caído por unas escaleras y lucía una cojera en ese momento. La exploró un forense, un médico forense, y se dio cuenta que esa mujer estaba perfecta. Se pudo determinar después que era toda una pantomima, una estrategia, entendemos, no sé muy bien qué debió pasarle por la cabeza, pero como para dar lástima al tribunal. L'inici del judici es va veure endarrerit per la tendència a la teatralitat d'Anna Sílvia Schäfer, que va simular un problema de mobilitat. Durant la primera sessió, l'acusada va mantenir la seva versió que no recordava res del que havia passat dins el SIC Kandahar, insistint en tot moment en la seva innocència. Dijo sí recordar perfectamente que esa noche estaba en el velero, que habían tenido un episodio de enfado en esa relación en el mes de septiembre, pero que por supuesto se había superado, que él de hecho le había enviado mensajes diciendo te necesito, quiero seguir contigo, y lo arreglaron, y que por tanto por eso vivían juntos y la relación era estupenda. Luego se pudo saber también que Gerd Müller a sus amigos les había dicho que no, que tenía incluso miedo de ella. Pero negó absolutamente todo y dijo no recordar absolutamente nada. Sí, cómo se iba a dormir, pero dijo que después se despertó una semana después en el hospital sin saber qué había ocurrido. Todo en ella era confuso, intentaba generar dudas en el Tribunal Popular. El segon dia del judici s'escoltaren declaracions d'investigadors, experts i coneguts de la parella. Los informes de los psiquiatras fueron demoledores. Ella distinguía perfectamente el bien del mal, era perfectamente consciente de lo que había hecho. Y había unas pruebas de cargo muy abrumadoras que quedaron en evidencia desde el minuto 1 en el jurado. Els informes policíacs i forenses confirmaven que en Gerd havia estat atacat mentre dormia sense cap oportunitat de defensar-se i que les ferides de l'acusada havien estat autoinfligides sense una intenció real de llevar-se la vida i sí de simular un atac. A més, es va verificar que el missatge que va rebre na Gabriel, la nova parella de l'alemany 48 hores abans de la seva mort, havia estat enviat per na Sílvia. Bueno, fueron muy concluyentes encontrar primero las armas del crimen, el mensaje que mandó 48 horas antes del crimen a la actual pareja. Esto era una autoinculpación en toda regla. Más luego, el informe psicológico demostró que había ingerido los soníferos. Él no había tenido posibilidad ninguna de defensa, o sea, era un asesinato con todas las agravantes posibles. Era nocturnidad, alevosía, todo lo reunía. La gent de l'entorn de la parella va confirmar que coneixien la nova relació d'en Gerd i també que aquesta provocava a na Sílvia un estat de gelosia considerable. Totes les proves tiraven per terra la coartada de na Sílvia Schäfer. Davant la quantitat de proves que hi havia en contra seva, el tercer dia de judici, na Sílvia va canviar la seva versió dels fets i va admetre l'assassinat de la seva exparella. Ella negó siempre, en fase de instrucción y en el juicio hasta el último minuto, haber dado muerte a Gerd Müller. Cuando vio que todas las pruebas jugaban en su contra, pues sí lo reconoció, su defensa también modificó las conclusiones y aceptó una pena porque su propia defensa solicitó para ella una condena de 17 años y medio y una indemnización a los familiares de Gerd Müller. Solicitaba para ellos una indemnización de 50.000 euros. Una vegada presentades les conclusions de totes les parts,
el jurat popular comunicà el seu veredicte i condemnà per unanimitat a Sylvia Schaeffer per l'assassinat amb premeditació i traïdoria d'en Gerd Möller. El veredicto es determinante. Todos los hechos que se consideraron probados fueron perjudiciales o desfavorables, como se dice, porque consideraron culpable de haber dado muerte intencional a Gerd Möller. La sentència fou ratificada per la jutgessa i na Sylvia Schaeffer fou condemnada a 18 anys i mig de presó i a pagar una indemnització de 180.000 euros als fills de la víctima. Vamos, Silvia. Cuidado con la cabeza. El que fou denominat crim del Sí Kandahar va trencar la tranquil·litat del port d'Andratx l'hivern de 2005. Yo creo que ella pues no toleró que él pudiera iniciar una nueva vida, que supongo que lo seguiría queriendo. Esa situación posesiva que tienes, unida pues a un poco de depresión, de trastorno, de que bueno, pues las edades marcaban un poco la vida de los dos y bueno, pues un poco todo esto. Al final és la vida. Un crim passional que va mostrar el costat més fosc de la complexa personalitat de na Sylvia Schaeffer.